L'Auditori del Convent de Santa Clara ha acollit la presentació dels ajuts per la sequera del 2023. Les queixes a l'administració han servit perquè la comunitat d'usuaris d'aigua de la plana del litoral quedi inclosa en aquests ajuts. Inicialment, aquesta subvenció, que ja ve de la Generalitat i del Ministeri, només contemplava les comunitats de regants, no? En aquest cas el marge esquerre i el marge dret, i la cua doncs, quedava exclosa. Per això s'han iniciat aquest procés per demanar no, doncs, aquesta ajuda, perquè hi ha molts pagesos d'aquesta comunitat d'usuaris que quedaven exclosos. I a través de la cooperativa i la cua s'ha doncs, convocat aquesta jornada per explicar com es portaran a terme aquestes sol·licituds per a aquestes ajudes de la Generalitat. Aquestes ajudes van destinades a pal·liar doncs, els efectes de la sequera, és a dir, les reduccions que hi ha hagut doncs, de les collites i per al fet de que no s'ha pogut regar principalment. Llavors, doncs bé, qualsevol persona que estigui dintre de la cua de la comunitat d'usuaris de la plana litoral de la Muga, si no sap com tramitar o com sol·licitar l'ajuda, aquesta subvenció, doncs pot dirigir-se a la cooperativa perquè els assessorin o perquè els ajudin o inclús els hi tramitin aquesta subvenció. L'any passat, els pagesos que utilitzen l'aigua de la cua de la Muga van veure com per culpa de les restriccions les seves produccions caien en picat i enguany han hagut de canviar el tipus de cultiu per fer front a la sequera. A la reunió hi van assistir molts dels pagesos que avui han participat amb els seus tractors als talls de carretera de l'Alt Empordà.